Renovar-se amb tecnologia punta abans que morir. L'empresa tèxtil Puntiblon de Sant Antoni de Vilamajor es va fundar el 1947 i des dels anys 60 ha fet una aposta decidida per la investigació. Els productes que ofereix són molt especialitzats i s'elaboren amb els anomenats teixits intel·ligents. Encara que no ho sembli, aquests dos pijames blaus són iguals. Només els passa que el que no té lletres està a una temperatura per sobre dels 37 graus i mig. Les lletres desapareixen quan se supera aquesta temperatura. D'aquesta manera, la peça ens informa que el nadó té febre. A Puntiblon s'estan especialitzant a fer roba que permet usos molt concrets, que, segons diuen, no ofereix cap altre producte del mercat, com aquesta roba que absorbeix 10 vegades el seu pes en aigua. En la investigació de nous productes treballen al costat del món científic. És el cas d'aquests pantalons interiors per fer esport desenvolupats en equip amb els metges del Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat, que protegeixen abductors i isquiotibials. La gent rendeix més, no tenen tant de cansanci muscular, recuperen abans, estan evitant agulletes i s'han fet inclús amb el que ara ha fet estudis mèdics en biòpsies, en el qual hi ha unes fotografies que es poden veure un grup muscular que està perfecte i un grup muscular que ha treballat sense la protecció d'aquest pantaló i es veu com està tot en trencaments. Davant la forta competència del mercat asiàtic en el sector del tèxtil, als directius de Puntiblon els agrada destacar que tots els processos de fabricació del seu producte es fan aquí i en empreses filials. La comercialització dels seus productes es fa en botigues especialitzades, a domicili, estil Tupperware o via internet.